La geganta Elisabet de Consell avui no ha desfilat junt amb el seu company Tomeu. Ha estat l'anfitriona de la trobada de gegantes i capgrosses amb què 15 colles de Mallorca han reivindicat el paper de la dona. El que intentem és canviar aquest un poc el món geganter, que sí que és més representat per homes, canviar i que sigui també de dones. La majoria dels gegants de les Balears representen personatges masculins, ja que hi ha colles que només tenen un gegant mascle. Això sí, cada vegada es creen més gegantes, com una que està preparant la colla de Son Rapinya. A més, també creix el nombre de geganteres. Sí que és vera que hi ha més homes que dones, però cada vegada vas veient més incorporació de dones i les anant deixant un poc en el seu puest, aquí com anant nosaltres. La trobada ha estat dedicada a un integrant de la colla de Campos que hi va morir durant un acte amb els gegants. I per respecte a ells, ens han dit que no vendrien i hem decidit dedicar-li la trobada a ell i fer un minut de silenci, perquè al final acabo, tots els gegants som una família. Quan han arribat a la plaça Major de Consell, li han fet un homenatge.